tarda plena d'activitats. Podem trobar sardanes, patchwork o activitats pels més petits. Dissabte a la tarda podem trobar actes per totes les edats. L'agrupació Escolta Rocafort va preparar jocs pels més petits del poble. Un d'aquests jocs era l'aranya, que consisteix en poder fer un recorregut sense tocar els nombrosos fils. També hi havia dos nivells d'escalada, un pels més petits i un altre pels més grans. Pels qui els agrada cuinar, Joan de Aro ens va explicar un truc per cuinar fàcil, ràpid i barat. Bueno, aprofitant que estem en temps de crisi, doncs, bueno, el que hem fet és agafar unes llenties que teníem ja bullides i una mica de pasta que ens ha sobrat i, bueno, l'hem fet una amanida i aquí doncs, una mena com de truites. Els productes que es fan servir eren ben quotidians. El públic assistent va poder participar en el taller, ja que va cuinar i també va provar el plat. Pels més creatius, a l'estand de l'Associació d'Amics de la Pintura, podien trobar pintura en directe, on tothom qui volia podia dibuixar un dibuix. Això sí, havia d'estar relacionat amb la tardor. Arbres sense fulles, una tele amb una fulla dintre o castanyes, era el que trobàvem en el quadre. En acabar la mostra d'entitats, aquest quadre es va sortejar. A la plaça Joan Alzina també hi havia una música de fons, que es tractava de la Copla Ciutat de Terrassa, que enguany feia el seu 25è aniversari. En rotllana o bé en parella, tot servia per escarfar-se del fred, ja que de mica en mica es notava cada cop més. I si algú aquella hora tenia gana, l'Associació de Veïns de Cardedeu va preparar un berenar ben típic, borregos i xocolata.